Doncs molt bona tarda, Nahuel Carabanya, primer de tot. Com estàs? Molt bona tarda, molt bé, aquí estem. Estàs descansant de moment? De moment sí, d'aquí un rato ja aniré a córrer una mica més. Bueno, Nahuel Carabanya, que per si no ho sabeu, l'altre dia va fer un rècord d'Andorra, va superar aquest rècord nacional i a sobre es va quedar a poc d'aquesta mínima que tant persegueixes, Nahuel. Com et vas sentir en aquell moment? En aquell moment em vaig sentir, molt content de la cursa que vaig fer i sobretot això que sí que és veritat que em vaig quedar pensant en uau, podia haver sigut un segon menys i ja la tindríem feta la mínima. Però estic molt content amb la marca que he fet, és una marca que ja ho hagués signat ja fa uns anys o aquest any al principi de la temporada i m'haguessin dit faràs aquesta marca, pues hagués signat. O sigui, superbé i supercontent amb la marca i res, que encara queda temps per poder fer la mínima i anirem a per totes després de l'europeu, suposo. És que clar, són 8:16:04. Tu estaves a 8:26, no? Si no m'equivoco, 8:21, perdó. 8:26 d'aquesta 8:26 temporada d'aquesta i temporada 8:21 de la temporada de la passada. temporada passada. Com es fa, Nahuel, per rebaixar tants segons en una sola cursa? També és veritat que va ser una cursa que tots anaven amb el mateix objectiu i va ser bastant ràpida. Sí, no, va ser una cursa muntada expressament per fer la mínima olímpica. I bueno, són d'aquests dies que s'alinea tot. S'alinea el que és el temps, que la llebre tire al ritme que toca, que tu tens el cos i la ment al lloc on toca i és quan s'alinea tot i surten les coses. És molt difícil tenir un dia així, la veritat. Jo és que et vaig veure en directe i vaig veure la teva cara de concentrat i dic, avui el Nahuel ens prepara una de bona. No sé com ha estat aquesta preparació per a aquest míting de Marsella, però després d'aquest míting de Marsella, que és el que, perquè la gent ho sàpiga una mica, quin calendari et toca fins abans dels Jocs? Doncs ara mateix estem a l'espera de veure si aquest fin de faré alguna cursa més. En principi pinta la cosa que no. De moment no va pel bon camí, així que suposo que el que farem és preparar-nos per l'europeu, que és la setmana vinent, que ja viatgem. I sobretot això, ara mateix estic molt centrat en el que és l'europeu, que ho volem fer bé, òbviament, i és una competició on també hem d'aprofitar perquè donem molts punts i podem assegurar bastant la cosa per lo que és el World Ranking. Perquè la gent perquè s'ubiqui, ara mateix tu estaries dins dels jocs per rànquing, no? Exacte, sí, ara mateix sí. Però, igualment, pel que m'ha anat parlant aquests dies, tu vols aconseguir sigui com sigui la mínima. Exacte, jo el que m'he proposat aquest any és aconseguir la mínima. El World Ranking està molt bé, òbviament, és aconseguir també per mèrits propis anar a uns Jocs Olímpics o a qualsevol competició, perquè ara mateix és com que han canviat les coses, està fer la mínima i entrar per punts, però a mi sempre m'agrada lo més totxo, per dir-ho així. Jo vull anar a lo que realment importa, que és les coses grans, que és fer la mínima i lluitar de tu a tu, de cara a cara amb els millors del món. Perquè què et sembla que hi hagi aquest sistema de classificació? És millor per vosaltres perquè també us dona una mica un premi a tot el recorregut de tota una temporada? És millor. Realment jo crec que les coses, les competicions molen més, per dir-ho així, d'aquesta manera, ja que et fan competir molt més en el cas de que no tinguis el nivell, no vull dir el nivell, sinó si no arribes a fer la mínima, que realment això ho han creat pels top mundials, si no arribes a fer la mínima, doncs que puguis lluitar-ho i fer diverses curses i classificar-te allà amb un duel, per dir-ho així, entre tots els atletes. És allò de tinc un mal dia, no m'ho comptis, no? Que després tota la temporada he estat fent bones marques, Exacte. no? Tens un mal dia, ho pots recuperar en una altra competició. Exacte. I què sents ara? Una vegada estàs així en aquest moment, que és veritat que ara et toca els europeus i que has de fer bones marques, no? Però que tens peu i mitja als jocs, amb uns altres jocs, què et passa pel cap? Com ho sents? Amb qui parles d'aquest tema? No sé. A veure, aquests dies sí que és veritat que, quan vaig acabar la cursa, la competició a Marsella, el que vaig sentir va ser un alivi bastant gran, ja sigui de nervis, cansanci. És més, jo crec que aquesta setmana ara sí que és veritat que estic una mica cansat de la setmana passada, va ser una setmana molt dura i suposo que les emocions,
l'estar tens tots aquests mesos de preparació, l'estar concentrat, aquesta concentració que era constant, ja sigui de dia o de nit, aquesta setmana és com que m'ha sortit tot i la veritat és que ara mateix estic com cansat una mica de lo que és físicament i mentalment, però a la vegada tinc moltes ganes de tornar un altre cop i sobretot això, fer-ho bé a l'europeu i després de l'europeu donar-ho tot a una altra competició que se'm presenti per poder fer la mínima, ja que em veig capaç, realment em veig capaç. És a dir, I vull que se'm torni a alinear, com el que t'he dit abans, que se'm alineïn un altre cop els planetes i que pugui fer una altra competició així. i per què no fer-ho a l'europeu, no? Que ja seria pues, espectacular. A És veritat que l'europeu és més complicat, serà no? difícil, ja Explica, que per la gent que no ho sàpiga, com són les carreres a l'europeu. És a dir, perquè són totalment diferents. és totalment diferent, és tot tàctic. Allà el que importa és guanyar la medalla. I, òbviament, per guanyar la medalla no sortiràs a córrer a lo loco. Clar. El que importa és sortir reservat i el que fa tothom és córrer l'últim 1000 i a veure qui guanya. I que el que sigui més ràpid és el que guanyarà. Mira, l'altre dia, t'explicaré una anècdota, l'altre dia vaig parlar amb el Mateo López. Hòstia, amb el Mateo. Amb el Mateo, i em deia, hòstia, és que jo crec que el Nahuel és el millor atleta de la història d'Andorra. Tu què en penses d'això? Et suposa una pressió, això, per tu, afegida? És que realment no ho penso, això, no ho penso. Sempre dic que jo, no sé, és un esport que bueno, des que vaig començar m'omple molt, ho gaudeixo molt i no sé, jo crec que el que he anat aconseguint així ha sigut gràcies a que ho he estat gaudint. I tot el que ve arrel d'això és gràcies a això, a que ho he gaudit i tot ve darrere. És a dir, no portes cap pressió a l'esquena o cap a la teva motxilla de dir, escolta, tinc la pressió de ser potser, pues, jo què sé, està l'únic representant de l'atletisme a Andorra als Jocs Olímpics. No sé. No, realment no. Sincerament no. No tinc pressió com a tal d'aquesta. El que sí que potser sí que no és pressió, però jo a la vegada soc molt autoexigent i sí que és veritat que la meta que jo em fixo l'haig de fer sí o sí. Això, o sea, és una pressió, però que la pressió me la poso jo mateix, no és l'entorn, és jo mateix. O sea, jo mateix, si no compleixo lo que vull fer, és com que tinc aquella espina clavada que diu m'hagués agradat. Perquè ara és veritat que l'atletisme a Andorra està en un molt bon moment, no? Ja veiem que també l'equip ara mateix a Catalunya també està competint molt bé, després el Pol Moya també està fent bones marques, les germanes Vinyals, no? Que també estan a tope. No sé com definiries ara el moment de l'atletisme andorrà i tot el que ve després de tu, clar. A veure, jo ho he dit que durant aquests anys és com que ha anat creixent el nivell, ja sigui tant com els joves de categories menors, com, òbviament, pues, els nivells ara que estem als absoluts, la veritat ho estem fent bastant bé. Espero que sigui així i que continuï pujant, perquè jo de moment l'únic que veig és que tot això continua pujant i espero que no hi hagi un sostre, per dir-ho així, que cada vegada hi hagi més gent a l'escola, més nens, categories menors que s'impliquin més, que els agradi cada vegada més aquest esport i per què no en un futur portar més d'una persona als Jocs i portar, ojalà, algun dia tot un equip sencer a una internacionalitat. Perquè parlant dels jocs, no sé si, bueno, segur que ho saps, però el COA va determinar que tot s'hauria de fer per mínimes a tots els esports. No sé què en penses d'això, perquè és veritat que hi va haver també una mica de polèmica amb el tema de la natació, que ells volien representants també, o aquestes invitacions, no, aquestes wildcards, que no les farà ús el COA. No sé què n'opines tu d'això. A veure, jo, com et dic, jo sempre he sigut autoexigent i sempre, des que vaig començar aquest esport, sempre he volgut guanyar-me les coses com tocaven. Vull dir, si haig de fer la mínima de l'europeu, la faig. Si no la faig, doncs no vaig, perquè no m'ho he merescut. O sigui, bàsicament és com que jo mateix em culpo de que no m'ho mereixo. I com va passar a Tòquio, realment, que a Tòquio va haver-hi la petita polèmica aquesta de que per què van al pol i no jo o aquestes coses, simplement jo m'ho vaig prendre com que, mira, jo no he fet la mínima, no he merescut anar allà, no tinc el nivell per anar allà, així que no discutiré. Directament continuaré treballant i ja el dia que em toqui pues m'ho curraré, faré la mínima i aniré pels meus propis mèrits.
Perquè bueno, ara ja estàs amb aquest treball intensiu, no? Després de Tòquio, clar, perquè un es prepara sempre quan ets un atleta, evidentment els teus somnis són els Jocs Olímpics, quan et vas quedar fora de Tòquio i bueno, va anar al pol pel que dius, no? No sé com va ser aquest canvi de mentalitat en tu mateix, de dir pues, he de seguir treballant, perquè a vegades és difícil, no? És difícil. Sí que és veritat que aquell any just em va motivar molt lo de quedar tercer d'Europa sub-23 i bueno, quan va passar tot això jo simplement vaig dir continuarem fent lo que sabem fer, treballant, sí que vaig fer canvis, òbviament, vaig canviar d'entrenador, maneres d'entrenar, bueno, de tot, vaig canviar tot realment. Preparació física, nutrició, o sigui, va ser un canvi molt gran. Sí que és veritat que em vaig com posar més focus en el que és el tema professional i bueno, aquests anys és el que ha estat sortint realment, és tot aquest treball que porto fent, no aquest any, sinó realment els 8 anys que porto fent atletisme, quasi 9, i és això, realment és continuar així i a veure fins a on arribem. I si, bueno, en cas d'anar als Jocs Olímpics, quin és l'objectiu que et marques? És veritat que és difícil parlar-ne d'això, però tu tens un somni dins dels Jocs Olímpics, una meta que tinguis al cap? Meta, passar a la final. Passar a la final, Per què no? Sí, ja que l'any passat em vaig quedar a una posició de passar al Mundial, per què no? Els Jocs Olímpics no és un Mundial realment, però a la vegada sí. O sigui, estàs competint igualment contra tots els del món que et trobaràs segurament a un Mundial. Així que és més o menys similar. Això seria la meva meta, realment, si faig la mínima i vaig als Jocs, seria aquesta. Perquè també avui ha sortit que l'Estadi Comunal bueno, ja té aquesta empresa que s'ocuparà de tota l'obra de la pista d'atletisme. No sé, també aquesta notícia, Nahuel, és molt bona notícia per vosaltres, perquè necessiteu un lloc per entrenar bé i sobretot de cara als Jocs dels Petits Estats. No, sí, exacte. No sé si realment donarà per fer molta cosa, el que han dit, però a veure com ho deixen i com s'engesteix tot. I sobretot això, per veure què tal l'any que ve quan tinguem els Petits Estats. Perquè ja era necessari, no? Nahuel? Realment sí, realment sí. Ho dic perquè tu a vegades entrenes per aquí, llavors, evidentment, tu fas ús d'aquesta instal·lació. Llavors, volia saber una mica la teva opinió evidentment, que és una obra que feia falta ja, no? Evidentment sí. Òbviament jo no sóc ningú per dir si fa falta, si no, si tal. Jo simplement em dedico a lo que és córrer, que és el meu treball, i si hem d'entrenar en aquelles condicions, pues entrenarem, no passa res. Jo sempre tinc la ment així de dir, mira, tenim el que tenim, segurament tenim més que d'altres, així que amb això ens quedem. De moment aprofitem que tenim pista, perquè segurament hi haurà llocs que no tenen ni pista. Sí. Així que per això. Perquè ara, Nahuel, també et volia preguntar el tema de què ha passat amb la Federació Andorrana d'Atletisme, perquè ara, el que dèiem no abans, el que comentàvem, hi hagi tan bon nivell. És a dir, quin creus que ha estat el punt clau o el salt qualitatiu que ha fet la federació? A veure, jo crec que els mateixos monitors de l'escola, el Kevin Paulet, realment, que és el que bàsicament és el que t'està traient a tots els atletes bons. Després hi ha una gran part que han fet el bon treball d'anar, bueno, a part d'anar a estudiar fora, han aconseguit estar amb entrenadors bons a baix d'Espanya. Sí que és una mica de tot, saps? És agafar una mica de cada costat i van sortint cosetes. Òbviament el Kevin és un tècnic que està fent les coses molt bé i per això surten els resultats que surten. Perquè tu, quan vas començar el món de l'atletisme, vas començar amb ell o vas començar... Sí, no vas començar amb ell. També, bueno, m'han explicat també que el Marcos Sanza també va ser una persona molt important per tu que et va treure del futbol, que això jo no ho sabia, que tu jugaves a futbol i que va ser un dels principals que et va treure i et va inculcar aquesta il·lusió per l'atletisme, no? Sí, va ser una mica de tot, la veritat, entre el Marcos, després el Carles Font, també... Ui, Carles Font, mític, Mític Carles Font. Sí. I també la Montse, me'n recordo que el primer any de tots, quan vaig començar, que tenia, no sé, 11 anys o 10, no sé, no me'n recordo ara, que em vaig començar el primer dia i a mi em van posar amb la Montse, vaig estar igual un mes o així, després ja em van posar amb el Carles Font
i allà vaig tenir com un any així mig que anava fent futbol, atletisme, m'agradava fer una mica curses d'això, i res, em va acabar trucant el Kevin i em va dir, ostres, t'agradaria entrenar amb el grup i tal? I vaig dir que sí. Realment no tenia res així a què em dedicar-me. L'atletisme m'agradava córrer, i ja quan vaig entrar al grup i tal, i vaig veure de què anava la cosa, em va motivar molt i vaig dir, vinga, aquí me quedo. Perquè tu al futbol jugaves d'extrem, eres d'aquests rapidets, no? Jugava d'extrem, sí, exacte. No, doncs moltes gràcies, Nahuel. Més que res era per xerrar una mica amb tu de tot plegat, d'aquest record nacional i de que t'has quedat a poquet d'aquesta mínima, però que, bueno, que esperem que en les pròximes competicions pues, ho puguis realitzar. Estàs a molt bon nivell, això ho estàs demostrant tots els dies i totes les competicions que vas fent, i no sé, desitjo-te molta sort pel que queda. Moltíssimes gràcies. I esperem que els jocs, per què no, jo diria, potser a la final estar entre els 5 primers és difícil, no? Nahuel? Ostres! Ostres! Mira, jo mai em dic que no a res, però s'ha de tenir respecte també amb els altres competidors, que són els millors del món, què et puc dir? Bueno, mira, de fet, abans de que marxis, el Mateo, amb aquesta conversació amb el Mateo, em deia, clar, és que amb els keniates no pots, és a dir, és impossible amb aquesta gent, no? Com ho feu? És a dir, com es fa per seguir el ritme a aquesta gent? Perquè és complicat. És complicat, és molt complicat. Sí que és veritat que són no superiors, perquè tampoc són superiors, però estan fets d'una altra pasta i realment tenen com aquesta facilitat que és el córrer, que és com per ells beure aigua. És molt, no sé, és molt difícil arribar al seu nivell, però és possible. És possible. Doncs molt bé, Nahuel, no et molesto més. Gràcies per venir i estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Molta sort i t'esperem als jocs, que segurament ho tindràs. Anirem a per ells. Vinga, moltes gràcies. Que vagi bé. Adeu.